En relació amb l'avaluació psicopedagògica, que és una de les preguntes que es formulen, a mi el que em sembla molt important és que l'avaluació psicopedagògica sobretot sigui una avaluació feta en el context, amb observacions a l'aula, amb observacions al pati, a l'escola, dependrà de l'alumne que estem observant, i que sigui una avaluació compartida amb els altres agents educatius, en què llavors sumem visions, des d'una part al psicopedagog, l'orientador, una altra al tutor, una altra al mestre de suport, als pares, i com una mica fem aquesta avaluació en xarxa una mica, que cadascú porta la seva visió perquè el nen és diferent segons el context on està. Aleshores, després, relacionat amb això de l'avaluació psicopedagògica, una cosa que a mi em sembla important i que a vegades penso que s'hauria de canviar una mica és una pregunta que es fa en relació amb els informes psicopedagògics. A vegades he vist que es dediquen molt temps i molts esforços a fer informes tancats, definint com és el nen, la seva avaluació, i aquest temps a mi em sembla que seria més útil dedicar-lo a fer plans d'intervenció, plans d'intervenció conjunts, compromisos, acords, i això deixar-ho escrit, però conjuntament amb els que han d'intervenir, que han d'ajudar aquest alumne i que s'estan relacionant amb ell. Més que fer coses molt estàtiques que queden allà com una certificació de l'estat i les dificultats d'aquest alumne, i en canvi fer altre tipus d'informes que siguin més proactius i més de cara als canvis, el que s'ha de canviar a l'aula, el que s'ha de canviar i ajudar aquest alumne, els objectius que tenim. En relació amb el tema de l'orientador i el paper que té en relació amb la inclusió en els centres, a mi em sembla que té un paper molt important, sempre que pugui treballar estretament amb l'equip directiu. A vegades no és molt important i té molt sentit un treball molt parcial amb alumnes i molt perifèric que no pugui incidir en el canvi en les aules i en el canvi en el centre. Llavors, per això em sembla molt important el treball conjunt amb l'equip directiu i amb el claustre i amb els equips de docents, i a mi em sembla que una cosa importantíssima en aquest moment ara seria ja, perquè se'n parla molt i perquè s'estan fent experiències d'aquest tipus, però encara moltes escoles encara estan fent molts suports als alumnes, dels especialistes, dels mestres de suport, fora de l'aula, i estan llavors dedicant hores a treballar amb aquest alumne. Totes aquestes hores jo penso que s'han de dedicar a treballar amb els mestres a dintre de l'aula i llavors ajudar els mestres a anar canviant les pràctiques i veure realment com ens ho fem a l'aula, com fem activitats més diversificades, com fem projectes en què aquests alumnes puguin participar i sobretot que l'objectiu sigui això, que aquests alumnes puguin participar a l'aula, puguin aprendre a l'aula i puguin relacionar-se amb tots els seus companys a dintre de l'aula. Llavors, per una banda, hi ha tots els mestres de suport i els especialistes, que això implica un canvi de rol, i amb això els orientadors tenim un paper important i els hem de poder col·laborar i treballar conjuntament, i d'altra banda també hi ha els altres especialistes, que també han de tenir aquesta mirada, no vol dir que totes les hores han de ser de suport dins l'aula, però que han d'intentar al màxim possible donar eines als que estan cada dia perquè puguin canviar la seva manera de fer i l'ajuda que donen aquests alumnes. Estic parlant de logopeda, a vegades el fisioterapeuta, a vegades el vetllador que pot intervenir amb certs nens, aquests intervenen més dintre de l'aula, doncs com aquests professionals, aquests coneixements que tenen, són útils pels mestres i per la pràctica dintre de l'aula, per fer aules més inclusives i perquè s'atengui millor.